son Smithies. Carlos. Amaya. Germán. Laia. Y Jorge. Y aquest es el nostre documental. El nostre documental va sobre el canvi climàtic i segur que lo passarem molt bé amb nosaltres. Esteu preparats i preparades per aprendre moltes coses més? Doncs... 3, 2, 1, comencem! Començarem explicant-vos què és el canvi climàtic. Voleu saber què és? El canvi climàtic és la valoració global del clima de la Terra. Per què ha deixat de ploure i per què han canviat les temperatures. L'escalfament global i l'efecte hivernacle estan provocant precipitacions extremes, com onades de calor, huracans i precipitacions fortes. Els científics asseguren que hi ha més d'un 90% de certesa que passa per aquí. L'escalfament global provoca un augment de temperatures al igual que el canvi climàtic. Es creu que si la temperatura mitjana de tot el món puja 4 graus comparat amb les temperatures actuals, en molts llocs del món els ecosistemes no podran acostumar-se i la població d'aquests llocs no podrà sobreviure. A més, s'han detectat canvis en les temperatures, encara que no són molt grans, ha canviat la temperatura mitjana ha canviat un 4,8%. Per decenni en els últims 72 anys. Segons la Agència Estatal de Meteorologia, cada dècada els estius comença 7 dies abans i acaba 3 dies després. La ment diu que l'estiu dura 5 setmanes, al igual que els anys 80. Ara us explicarem el que és la contaminació, així estendreu més el compte de lo que volem dir-vos. La contaminació ambiental, o també anomenada pol·lució, és un canvi de lent en el medi ambient. La provoquen organismes nocius que poden ser físics, químics o biològics, i quasi sempre els crea l'humà. Els contaminants perjudiquen a la terra i als éssers vius, com plantes, humans i animals, i també a l'aigua, al sol i a l'aire. Les més comuns són la pujada dels gasos d'efecte a l'atmosfera i l'explotació de recursos naturals. A vegades la contaminació ambiental o pol·lució es pot crear per causes naturals com terratrèmols, erupcions volcàniques o altres geològiques o atmosfèriques. Els gasos contribueixen en el canvi climàtic i afecten a la salut humana i al medi ambient. Voleu saber si la contaminació afecta el canvi de temperatures i de pluges? Doncs presteu atenció. El joc on es troba Espanya és molt afectat per l'escalfament global. Això vol dir que les onades de calor seran cada vegada més fortes i duraran més. L'augment de temperatures fa que alguns animals, espècies, migren a altres llocs i desequilibren els ecosistemes. Es preveu que les temperatures pujaran a 6 graus en el 2100. I això es provocarà el rendiment extrem a les precipitacions. A més, les onades de calor fan que augmenten les morts en animals com amfibis o insectes. Endevineu què provoca tot això? La contaminació! I la contaminació quasi sempre la provoquen els humans. A més, un dels principals problemes és la crema de combustibles fòssils,
y els gasos naturals i altres gasos. Aquestes alliberen diòxid de carboni que puja a l'atmosfera i provoca l'efecte hivernacle. Tot això significa que la contaminació sí que està relacionada amb els canvis de temperatures i pluges. Do you want to save the planet? Aquí tenim 5 consells per a frenar el canvi climàtic. Viatjar de manera sostenible. En lugar de utilizar coches o vehículos que envíen gases. Es mejor utilizar transporte público, bicicleta o patineta o simplemente ir a pie. Ahorrar electricidad. Utilizar bombillas LED. No poner el aire acondicionado a temperaturas bajas ni la calefacción a temperaturas altas. Poner la lavadora y el lavavajillas solo cuando estén llenos y usar poco la secadora. Apagar las luces si no las estamos utilizando. Utilizar energías renovables como la del sol. No utilizar bolsas de plástico. Mejor tirarlas al contenedor correcto y usar residuos y cosas recicladas. Controlar el consumo del agua. Hay que aprovechar el agua, cerrando los grifos cuando no los utilicemos y en vez de bañarse, ducharse. Y gastar grifos que gasten poca agua. Y comer responsablemente. Y comer menos carne porque la ganadería es un contaminante de la atmósfera. También hay que comprar productos de proximidad para evitar la contaminación de los transportes. Ahora os explicaré quiénes son los países que más están patiendo el cambio climático. Y son la China, el Japón, l'Índia, Rússia i els Estats Units. I ara voleu saber quins són els més verds? Costa Rica, Madrid, Xile, Finlàndia, Letònia, Alemanya i Àustria. Moltes gràcies per portar-nos atenció.